Hola. Hola, què tal, guapa? Sí, bueno. És que la Mònica va fer un procés que ja era una hora de mitja mà. Sí, era que... Jo no ho soc, el pla d'Urgell.
director dels Serveis Territorials de Medi Ambient i Habitatge, senyor Francesc Fabregat, vicepresident del Consell Comarcal del Pla d'Urgell, senyora Roseta Arruella, gerent de l'Empresa Central de Disseny i coorganitzadora d'aquesta segona edició d'Immullar, senyor Pere Gannau, regidor i director de la Fira, companys regidors i regidores, representants de les entitats de Mollerussa, expositors, senyors i senyores, bona tarda a tothom. L'esperit emprenedor, la iniciativa i el dinamisme, jo diria que és el que caracteritza la Fira de Mollerussa i la celebració d'esdeveniments com el que avui inaugurem, així ho confirmem. Aquesta fira tanca l'any firal, el balanç podríem dir que no pot ser més positiu i Mollerussa es consolida aquest any, com any darrere any, com una de les poblacions de la demarcació de Lleida capdavantera en l'organització de fires. I per tant, com a alcaldessa i com a presidenta de la fira, la veritat és motiu d'orgull, per tant, jo crec que no per mi mateix, sinó per tots nosaltres. L'oferta d'aquesta fira, com tots vostès han pogut veure, ara que l'hem visitada, els diferents estants expositors, és una fira variada i aglutina diferents sectors, el de la immobiliària, el de l'interiorisme i el del regal. Són 64 els expositors que participen en aquesta edició d'Immullar. Ocupen una superfície total d'exposició de prop de 3.000 metres quadrats. Gràcies per acceptar la nostra invitació, per acompanyar-nos i fer-nos l'honor d'inaugurar oficialment aquesta segona edició de la Fira Immullar. A tots vostès que ens heu volgut acompanyar novament en aquesta inauguració, moltes gràcies i benvinguts a la Fira. I endavant per la feina que esteu fent. Alcaldessa, us agraeixo les paraules que heu dit. I jo volia parlar una mica del Pacte Nacional de l'Habitatge, però aquí només acceptar una mica el repte, no? El repte que ens posa de no d'ajut, sinó de suport. Perquè veureu, el Pacte Nacional de l'Habitatge s'ha fet, s'ha signat entre les administracions. Que diu que queda inaugurada aquesta fira.